Júnior, ens hem refet d'alguna forma del mal sabor de boca de l'equip sènior campió de Catalunya, en aquest cas de la Lliga Catalana de Futbol Americà. El màxim representant del planter dels badalonins va superar en la final els pioners a l'Hospitalet, ni més ni menys que per 51-0. Aquí ho estem veient, una autèntica tova. Els dracs arribaven invictes a la final i no van donar cap opció als pioners. De fet, a la primera part, els de l'Hospitalet encara van plantar cara, anant al descans, marxant al descans amb un ajustat 14-0, però en la represa, els de Badalona van comptar amb una defensa impecable i un atac que va ser com una màquina anotadora, el que es diu una piconadora, Montse. Amb una dada, el quarterback Paul Singleton va aconseguir 6 passades de touchdown pel seu equip. Al principi, sincerament, he estat una mica nerviós perquè no aconseguíem entrar al partit i tal, però finalment, bueno, després de la mitja part, que ens ha costat estar concentrats i no fer errors, doncs hem aconseguit, amb una bona xarla a la mitja part, doncs, espavilar els nois i poder sentenciar bé el partit. Ens ha costat una miqueta arrencar al principi, però la segona part ja ha sigut molt bé. Hem executat més que la primera part, hem polit els errors que hem tingut i doncs, ens ha donat el resultat. Ha estat una línia defensiva molt bona i uns divacs, i bueno, ens han anotat 2 touchdowns, doncs, crec. Han fet un molt bon treball, la defensa ha fet un treball excel·lent. Paul Singleton ho fa molt bé, mou les cadenes molt bé, però la defensa és la que porta aquest extra. Felicitem des d'aquí el júnior dels Badalona Dracs.